Jo soc Mohamed Abdelwahed, soc membre de l'associació Amazan i l'associació Amazan Promoció Sociocultural i Desenvolupament és una associació que treballa per la promoció del fet amazigh, que és el que ens fa diferents dels àrabs, diríem, i amb el que la gent ens confon. I el desenvolupament fem, dins de les línies de treball de l'associació, fem projecte de desenvolupament local en allà, a la zona de procedència dels membres nostres, que és la zona del sud-est del Marroc, que és la zona del Todra. En la promoció sociocultural el que defensem és que la gent ens conegui o ens donem a conèixer a la gent que som com a amazics. Ja saps, Amazga o els amazics estem per tot el nord d'Àfrica, Marroc, Algèria, Tunísia, Líbia, Mauritània, un tros d'Egipte i Canàries, també, Mali i Níger. Aquí participem en aquesta fira de la invitació de la Fundació d'Estudis Històrics de Catalunya per donar, i hem aprofitat el moment per donar-nos a conèixer, i a més quan ens han dit que és d'organitzacions no estatals, de cultures no estatals, doncs encantats. José, ja ens has explicat una miqueta què és ser amazigh, quina àrea cultural emprem, però per exemple explica'ns que és una cultura mil·lenària, vull dir, és una cultura que remunta a molts anys, no? Per exemple, el tema del tifinat. El tema del tifinat. Aquesta escriptura, que és una escriptura que remunta a la cultura amazigha és una cultura mil·lenària, com diu el company, és una cultura que existeix al nord d'Àfrica molt abans, inclús de la cultura ni fenícia, ni romana, ni àrab, ni francesa, ni musulmana. Els amazics que vivien en el nord d'Àfrica ja escrivien i tenien els seus serreis i tal, i justament l'escriptura que ens caracteritza o que ens caracteritza com a poble és la tifinat, que són uns caràcters que, contràriament inclús a l'àrab, és una llengua amb caràcters mediterranis que s'escriu inclús que s'assembla al grec, i aquí, si vols, pots visualitzar una miqueta, són dibuixets aquests. Aquest és el caràcter siatzins, el tifinat, l'A, l'Ain, el B, i bueno, estem treballant sobretot per donar a conèixer aquesta cultura, aquesta llengua, i reavivar i conscienciar la gent mateixa amazigha, perquè hem patit conquestes àrabs, francesa, romana i tal, i l'element amazigh està quedant molt marginat. Sort que la gent l'ha mantingut a altes muntanyes i deserts, i els que estem aquí a Catalunya ens identifiquem molt amb el projecte català i en defensem el nostre també. I ja, com has comentat, la cultura amazigha ha sigut una cultura que ha tingut moltes dificultats al llarg dels anys, però ara com veus la perspectiva? Ja sembla ser que hi ha petites millores en els països on viu la cultura amazigh. Com ho veus? Com veus la perspectiva? La perspectiva, la veritat és que, com dèiem, els amazics hi ha alguna cosa que es mou. Alguna cosa que es mou perquè, ja saps, ni la llengua, ni la cultura, ni la identitat amazigha és reconeguda pels països mateixos, pels estats on estem, i s'està reconeixent alguna cosa per la pressió que hi ha molta joventut que s'està conscienciant amb la qüestió identitària, lingüística, cultural. S'està aconseguint a nivell de Marroc, per exemple, van fer un institut royal de la cultura amazigha, està previst ara obrir un canal de televisió amazigh, pròpiament amazigh, també, Algèria també està començant a moure peça també, i a Mali i a Níger ja l'amazigh és reconegut com a llengua oficial. Aquí a Catalunya, per exemple, veurem néixer una cosa que ens uneix a tots els amazics, que és el projecte de la Casa Amazigha, que és un projecte, una institució que ens agradaria que ens presentés a tots també al costat d'altres institucions catalanes i que treballés sobretot la difusió d'aquest element. I bueno, dèiem, falta molt, i inclús el que diem els amazics, tenim Catalunya com a referent, encara que Catalunya moltes vegades es mira també al Quebec o a Flandes, on sí, pels amazics, el més proper que tenim, el nostre repère
com es diuen allà, el nostre referent és Catalunya. I ja per acabar, quin paper crec que teniu la diàspora amaziga? O sigui, els amazics que viviu fora de la Tamasga, quin paper teniu en la recuperació cultural i lingüística? Home, els que estem a fora de Tamasga, certament intentem aprofitar una miqueta l'entorn on ens trobem també, no? Que és un entorn, justament, aquí estem a Catalunya, on aquesta defensa o aquest treball per la identitat i pel país i per la cultura i per tot el que l'afecta i tal, ja s'està fent, aprofitem, a més perquè els catalans, això quan plantegem la qüestió amazigh, són els primers que ho entenen perfectament perquè hi ha una similitud, no? Aquí a la diàspora intentem una miqueta aprofitar l'entorn democràtic, l'entorn de llibertat d'expressió, l'entorn de l'entesa amb altres elements que es defensen també perquè ens donin suport i realment les institucions, tothom a la que parles de l'amazigh hi ha molta comprensió i després implicació també. Molt bé, moltes gràcies. De res.